Hola, bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per continuar amb nosaltres a l'espai de converses al Cercle, on continuem amb la ronda d'entrevistes a dones que ostenten càrrecs públics i privats i intentem recollir el paper de la dona a la vida professional i els seus problemes. Avui ens acompanya la senyora Marta Subirà i Roca, que és directora general de Polítiques Ambientals del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. La primera pregunta que m'agradaria fer-li és què engloba la Direcció General de Polítiques Ambientals de la Generalitat? Bé, la Direcció General de Polítiques Ambientals, com el seu nom indica, és una mica un calaix de sastre on hi ha temes molt diversos. Per una banda, tenim una subdirecció d'Informació i Educació Ambiental. Hi ha una llei d'accés a la informació que obliga a mantenir permanentment informada la ciutadania per tots els temes que fan referència a vectors ambientals, sigui qualitat de l'aire, soroll, qualsevol tipus de tema que faci referència als temes ambientals, i l'educació ambiental, que procurem fer-hi un esment també molt important. Tenim també els temes relatius a l'avaluació ambiental vinculada al desenvolupament urbanístic. Tot el que és la planificació urbanística ha de tenir també una anàlisi ambiental, del qual ens fem càrrec nosaltres. Tenim un servei de planificació de l'entorn natural, que perquè la gent una mica ho entengui, doncs ens ocupem per exemple, la tramitació de nous parcs naturals, ampliació de parcs, tots els parcs que hi ha a Catalunya, les zones el que anomenem espais protegits en general, i que, contràriament al que molta gent pensa, són llocs on s'hi poden fer moltes coses. A vegades hi ha gent que té por que perquè una zona estigui protegida doncs no hi podrà fer segons què. En general hi ha més mite i més llegenda que realitat, i és una àrea també molt interessant. També tenim l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic per regular, diguem-ne, o treballar tots els temes relatius al canvi climàtic, una àrea de desenvolupament sostenible, com tractem els temes, per exemple, de l'economia verda, impuls de l'economia verda, que entenem que ha de ser una de les vies bones per sortir de la crisi en la que estem sotmesos en aquests moments, i és un àmbit que estem treballant ara molt intensament perquè aquesta setmana comença la cimera de desenvolupament sostenible de Rio de Janeiro, a Rio+20, i en principi aquests són els temes principals que toquem a la Direcció General. Clar, ara m'imagino que la Subdirecció General d'Avaluació Ambiental, amb la crisi, clar, no n'hi ha tanta infraestructura, imagino que ara està més... O sigui, els projectes es revisen molt més que abans, no? Bé, en principi ja segueixen havent-hi iniciatives. També és veritat que potser els mitjans de comunicació transmeten una certa idea de que tot està aturat, i a l'hora de la veritat, en canvi, nosaltres veiem que constantment, potser és veritat que no amb la mateixa intensitat que abans, però sobretot des de l'àmbit privat se segueixen plantejant molts projectes. Penseu que nosaltres l'avaluació ambiental la fem tant d'infraestructures públiques, i aquí sí que hi ha hagut una aturada realment important del que fa referència a l'obra pública, però també de projectes que es presenten en l'àmbit privat. I d'aquests n'hi ha molts a tot el territori, gent que vol muntar empreses, gent que vol desenvolupar un projecte determinat, i tot això nosaltres analitzem l'impacte que té sobre el territori i ho treballem conjuntament amb els promotors, i d'aquestes coses en van sortint. Per tant, des d'aquest punt de vista som optimistes. Doncs fantàstic, no? Perquè és això, dona la sensació de que està molt aturat tot, i si no és així, millor. Sí. El tema de l'educació ambiental jo ho trobo molt interessant, perquè és molt important educar a tothom i als nens en quant respecte, no? Quines accions fan a la Subdirecció General d'Educació Ambiental? Sí. Doncs mira, nosaltres una mica coordinem tots aquests temes d'educació ambiental a nivell de tot Catalunya. Òbviament, les diferents administracions tenen cadascuna les seves competències. Els ajuntaments, per exemple, fan molta feina a través de les escoles que directament gestionen, a nivell de, per exemple, les agendes 21 escolars. Abans feia referència a aquesta cimera de Rio que tindrà lloc ara aquest mes de juny, però fa 20 anys va haver-hi la primera gran cimera de la Terra, també a Rio l'any 92, on es van posar les bases per moltes de les coses que ara
donem una mica per fetes, i una d'elles va ser la creació d'aquestes agendes 21, que amb aquest nom a vegades costa una mica d'entendre què vol dir, però vol dir integrar tots els aspectes mediambientals en la vida quotidiana. I una de les derivades d'aquestes agendes 21 va ser tot el tema d'agendes 21 escolars, que en el cas de la Generalitat i des de la meva direcció general hem reconduït en el programa d'Escoles Verdes. Hi ha, entre Escoles Verdes i la xarxa d'Escoles per la Sostenibilitat, a Catalunya hi ha més de 1.000 escoles que treballen els temes ambientals no com una assignatura concreta, no com un tema sectorial, sinó com un programa transversal que afecta a tota l'escola, des de temes relacionats amb l'estalvi de recursos, com l'estalvi energètic, l'estalvi d'aigua, el fet de tenir en el pati un dipòsit de recollida d'aigües pluvials, per exemple, que potser després serveix per regar l'hort. Intentem que els nanos, des de petits, però també fins que acaben el procés educatiu, doncs hagin integrat tots aquests elements que, com tu deies, fan que desenvolupin respecte pel seu entorn, i moltes vegades serveix per educar els pares. A través dels nens s'arriba també als sectors més adults, doncs, que potser en la seva educació no van rebre tan intensament un ensenyament o una educació en aquest àmbit, i això fa que avui en dia doncs, tinguem una societat molt més conscienciada en els temes ambientals dels que ho era fa 20 anys, per exemple, on potser era corrent veure algú que per la finestra del cotxe tirava la brossa, o que si s'anava a fer una excursió a la muntanya doncs es deixaven els residus en allà, i en canvi avui en dia tothom és conscient que ha de donar bossa, que ho ha de recollir, que l'aigua no s'ha de malbaratar. S'ha evolucionat molt, per sort, en aquest àmbit. Aquesta iniciativa està molt bé, perquè és això, no només els nens sinó els pares, i a més els nens al cap i a la fi, quan siguin grans, seran els que visquin en aquest planeta, no? I sobre el que deia de la planificació de l'entorn natural, això dels parcs protegits, què es poden fer als parcs protegits? Bé, en principi hi ha diferents figures de protecció en el nostre territori, no? I en funció d'aquesta figura de protecció doncs, hi ha més o menys limitacions. En general, quan un espai es protegeix es fa perquè té uns valors ambientals, perquè a nivell de biodiversitat té una riquesa, i el que s'intenta en aquests àmbits és una mica regular-ne els usos. Normalment, si són espais que mereixen una certa protecció, és perquè ja fins aleshores les coses que s'hi han fet han estat respectuoses amb el medi ambient, zones de boscos, zones de torrents, espais agrícoles. Aleshores hi ha tota una sèrie de funcions, d'usos que hi segueixen estant permesos, el que passa que d'alguna manera es controla una mica més, que tot el que s'hi faci sigui d'acord amb aquest àmbit. Quan aquest espai passa a ser parc natural, continuen podent-s'hi fer coses, temes de turisme rural, temes agrícoles, ramaders, segueix havent-hi un munt d'usos que segueixen permesos, però també se'n regulen d'altres precisament per preservar aquell espai i que la gent quan el visiti doncs, en faci un bon ús. Sí, que ningú tingui por quan vegi de parc protegit que no es poden fer coses, no? Que gaudeixin. Sí, els propietaris han d'entendre que de fet és un valor afegit per la seva finca. És el que intentem transmetre, i sempre que declarem un espai protegit o que treballem l'ampliació d'un espai, mirem de fer-ho amb un gran consens tant amb els ajuntaments que hi són, amb els termes municipals, com amb els propis propietaris, perquè entenguin bé quina és la situació en la que quedarà la seva finca, i podem fer ajustos i apretar més o menys en funció doncs, de les necessitats de cadascú. Molt bé. I sobre l'Oficina del Canvi Climàtic, d'on sorgeix l'origen de l'Oficina del Canvi Climàtic, l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic? Bé, el canvi climàtic, que també té d'alguna manera les regulacions o en aquesta conferència que comentàvem de l'any 92 a Rio, que després va derivar amb el protocol de Kyoto, que és el que fixa ja tots els instruments i les limitacions, diguem-ne, que han de tenir els estats per tal d'aconseguir que la temperatura global del planeta doncs, no pugi fins a uns límits que facin inviable o més difícil doncs, la vida tant de les persones com de la biodiversitat en general. A partir d'aquí el govern de Catalunya decideix que vol donar un rang especial, diguem-ne, a aquesta matèria, i es crea l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic al voltant a principis dels anys 2000, i a partir d'aquí s'han treballat tota una sèrie d'aspectes que són importants, com per exemple el pla de mitigació, quines són les accions
que Catalunya ha de dur a terme per tal de reduir els gasos d'efecte hivernacle, i ara mateix estem treballant amb quelcom que és important, que és l'estratègia d'adaptació per combatre d'alguna manera el canvi climàtic. Tenim dues vies: reduir els gasos que emetem a l'atmosfera i que per tant contribueixen a aquest escalfament global, però alhora és important també que el país s'adapti a aquest canvi climàtic, perquè el que sabem a hores d'ara és que per molt que fem accions de mitigació hi ha tota una sèrie de conseqüències del canvi climàtic que ja no les podrem evitar i que per tant ens afectaran d'una manera o altra. El tema de la major quantitat de sequeres que tenim, menor disponibilitat d'aigua, tota una sèrie de coses que òbviament hi ha sectors del nostre país, sectors econòmics, que es veuran afectats i per tant aquí hi ha totes unes accions d'adaptació a aquesta nova realitat que és important fer-les. Per exemple, en l'àmbit del turisme pot canviar el cicle turístic, les temporades, onades de calor que es produeixin més intensament a l'estiu, però en canvi la temporada potser es pot allargar més de cara a la tardor o comença abans, segons com. Per tant, aquí hi ha tota una sèrie de temes. Els efectes que pot tenir sobre el nivell del mar, hi ha totes àrees turístiques, per exemple al Delta o en altres llocs on ja és conegut, ja s'està produint en aquests moments aquesta recessió de la costa i per tant en allà convé, és imprescindible fer accions proactives, diguem-ne, per adaptar-se. Zona de muntanya també, boscos, hi ha tota una sèrie d'àmbits, l'agricultura, de pensar també com l'impactarà aquest canvi de temperatures. Són coses on demanem que hi hagi un treball molt transversal de tota la societat. I a més, un dels temes, tornant a l'àmbit de la mitigació i de la reducció de gasos d'efecte hivernacle, doncs demanem que a banda d'aquells sectors econòmics que estan regulats i que obligatòriament ja han de fer reducció d'emissions en els seus àmbits, com podrien ser, per exemple, les cimenteres o el sector de l'aviació, en la resta de sectors, que diríem no regulats, des del govern incentivem que també facin accions de reducció. És el que anomenem els acords voluntaris de reducció d'emissions de CO2. Això està molt bé perquè les empreses, ja només les persones del carrer, no diguéssim, sinó les empreses que agafin consciència i que es comprometin a reduir el CO2 perquè és un bé per tothom. Sí, és això, un bé per tothom, per frenar-lo, no? Sí, i a més el que hem anat observant, i de fet ja ho coneixíem, però les empreses cada vegada en són més conscients, és que moltes d'aquestes accions que serveixen per reduir el CO2 al final acaben revertint positivament en el balanç de l'empresa. Bàsicament les empreses que s'apunten en aquest programa d'acords voluntaris, la metodologia és molt senzilla, han de fer una auditoria interna de quines són les emissions que tenen en un determinat moment i fer un pla d'acció, un pla de treball per reduir-les i proposar-nos-ho i ho treballem conjuntament. En molts casos es tracta sobretot, per exemple, d'estalvi energètic. Només el canvi de l'enllumenat de l'empresa, la substitució de flotes de vehicles per vehicles més eficients, temes d'estalvi d'aigua també, al final tot això tenint en compte que els combustibles fòssils cada vegada són més cars, que l'energia també cada vegada serà més cara i que l'aigua també, totes aquelles accions que les empreses facin de cara a reduir tots aquests recursos o estalviar-ne són al final despeses que s'estalviaran també de cara més endavant. Per tant, és el que anomenem un win-win, no? Per una banda estàs reduint les emissions de CO2, que ens sembla important, però de l'altra també és un benefici per l'empresa i un bon posicionament de marca també, no? Les empreses que fan accions d'aquest tipus també de cara socialment, de cara al seu màrqueting, de cara al seu posicionament, poden explicar que fan accions positives pel medi ambient. A més, afegir-se al programa d'acords voluntaris de reducció de CO2 no té cap cost. No, no té cap cost. Això està molt bé. Perquè de seguida diuen, i quan val això, no? Perquè en principi la situació d'avui en dia, no? Les empreses més grans, depèn del volum realment que tinguin, el fet de fer l'auditoria pot ser que en un moment determinat necessitin el suport d'algú que els ajudi a fer-la. Les més petites nosaltres els hi facilitem molt l'acció i els ajudem a fer-ho, i després totes aquelles que ja tenen segells de qualitat ambiental tipus EMAS o ISO tenen una part ja molt important feta que la poden aprofitar. No obliguem de cap de les maneres a repetir processos que ja s'han hagut de fer per altres temes ambientals. Està molt bé, està molt bé l'ajudar a les empreses a que siguin més responsables del medi ambient. Si li sembla bé, passem al missatge dels nostres patrocinadors i tornem de seguida. Molt bé.
momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Continuem amb l'entrevista a la senyora Marta Subirà, de Direcció General de les Polítiques Ambientals de la Generalitat. Ara ja entrant en un tema que ens interessa a totes, a mi m'agradaria saber la participació de la dona al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Quin tant per cent n'hi ha? Imagino que n'hi ha moltes tècniques, però a càrrecs intermitjos i alts, com està el tema de la dona? Bé, el Departament de Territori i Sostenibilitat, que és la fusió dels antics departaments de Política Territorial i Obres Públiques i Medi Ambient, és un departament que tradicionalment ha estat força masculí. No ens hem d'enganyar, sobretot l'àrea de política territorial, el que ara diríem que és territori, és un departament on, sobretot a nivell directiu, la presència de càrrecs directius homes és bastant més important, per no dir un percentatge molt elevat respecte al de les dones, tot i que, per exemple, la directora de Ports de la Generalitat és una dona. No? En l'àmbit del medi ambient, les dues directores generals que hi som en aquests moments són dues dones, la directora general de Qualitat Ambiental i jo mateixa, però diguem-ne som una certa minoria en el que és el nivell aquest directiu, tot i que el conseller, el conseller Lluís Recoder, que abans havia estat alcalde de Sant Cugat, s'havia caracteritzat sempre, i encara jo crec que ara la seva voluntat segueix sent aquesta, i les dues direccions generals ho posen de manifest, en fomentar molt la presència de les dones. A Sant Cugat les regidores i les tinents d'alcalde eren més que els tinents d'alcaldes i a més amb àrees de responsabilitat que no són les tradicionalment adjudicades a les dones, com ara urbanisme, obra pública, medi ambient, serveis generals, organització. És a dir, que hi havia una presència important que aquí, com deia, en aquest departament, doncs, potser per les temàtiques, potser perquè també és un àmbit més reservat a tradicionalment enginyers de ponts i camins, a temes de carreteres, infraestructures, ha sigut un àmbit més dedicat o més ocupat per homes. Però la política en general, tot i que s'ha fet un avenç important en els darrers anys, i els càrrecs directius en general en aquest país encara són molt masculins. Jo ho veig quan participo en actes diversos, sovint encara som una minoria. Esperem que vagi canviant. Segur que anirà canviant, i cada vegada en les carreres tècniques hi ha una presència més gran de dones, però segueixen existint barreres més o menys invisibles que fan d'aquell famós sostre de vidre, no? que costa de trencar, segurament moltes vegades per temes relacionats amb la conciliació familiar i bé, unes barreres que segurament formalment ja no hi són, però que a l'hora de la veritat, quan observes el panorama, dius alguna cosa passa perquè encara no és prou igualitari. Sí, d'educació i culturalment encara està. Les bases de... Home, organitzacions com la vostra posen d'evidència una altra realitat, no? Que realment hi ha moltíssimes dones directives, però en l'àmbit del sector públic, en la política, tot i que s'està avançant molt, i el govern té conselleres,
però en aquests, bueno, que ara segurament depèn del departament, hi ha departaments que la presència de les dones deu ser més alta, en el nostre doncs, encara tenim camí per recórrer. Sí, nosaltres des d'aquí, des del Cercle de Dones de Negocis i des del canal de televisió del Cercle, intentem donar veu a totes aquelles dones a les converses al Cercle que tenen càrrecs d'entitat, com he dit abans, i després a les tertúlies que fem també, convidem a les associades perquè diguin la seva opinió, perquè s'expressin, no? Intentem donar-li suport a totes les dones que si no tenen en un altre lloc, aquí sí que ho tenen. Molt bé. I ja per acabar, a mi m'agradaria saber com la Direcció General de Polítiques Ambientals està afrontant aquests temps tan delicats de crisi. Ja m'imagino que n'hi ha una retallada de pressupostos dintre de la Direcció General, però també com veuen el sector privat que vosaltres, com veuen això? Bé, nosaltres entenem que en aquests moments ens toca fer un paper de facilitadors de totes aquelles iniciatives que es volen tirar endavant, no? Que en cap cas hi ha hagut una certa fama a vegades de que els temes ambientals moltes vegades limiten la posada en marxa de determinades activitats o que són un obstacle a la generació de riquesa, no? I nosaltres volem trencar absolutament amb aquesta imatge perquè no ha de ser així. Una cosa és que les coses s'hagin de fer bé, que les activitats que es volen implantar doncs es faci de manera respectuosa amb l'entorn, però a partir d'aquí la nostra funció en tot cas és rebre tothom, escoltar totes les iniciatives i veure en la mesura del possible com podem ajudar, com podem facilitar, diguem-ne, que es tirin endavant. Abans comentava també que tenim aquesta àrea d'impuls de l'economia verda. Creiem que el desenvolupament de sectors econòmics relacionats amb el medi ambient, amb la protecció de l'entorn, amb el que s'anomenen green jobs en general, no? Que no només han de ser aquells sectors com l'aigua, els residus o les energies renovables que sempre han estat considerats tradicionalment sectors ambientals, sinó qualsevol àrea, qualsevol indústria pot adoptar avui en dia pràctiques ambientals positives que, com dèiem abans, les posicionen millor de cara al futur. També és feina de la nostra direcció, diguem-ne, impulsar tots aquests àmbits. I en general estem veient que les empreses això ho estan aprofitant, és a dir, aprofiten una mica la crisi o potser una certa aturada en la seva activitat habitual per repensar-se. I en aquest repensament que fan o avaluació de com estan evolucionant, segurament se n'adonen que integrant determinats temes ambientals en la seva activitat diària es posicionen millor de cara al futur i per tant doncs, també adopten millors pràctiques ambientals. Sí, és que la crisi moltes vegades serveix per redirigir, no? la política de l'empresa i millor si és amb polítiques ambientals correctes, no? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí i per venir a la nostra entrevista i desitjo el millor i fins a una altra vegada. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i a la vostra disposició pel que necessiteu. Molt bé. Espero que us hagi agradat aquesta entrevista, ha estat molt interessant i fins a la propera Converses. Adeu.